Estic embarassada. Quines pautes d'alimentació has de seguir per cuidar-me durant aquest temps? Durant l'embaràs, l'alimentació és molt important. L'embarassada ha de ser conscient que ha de menjar de tots els grups d'aliments amb una quantitat suficient. Això vol dir que ha de portar una dieta variada i equilibrada, que inclogui tots els grups d'aliments, hidrats de carboni, com l'arròs, la pasta, la patata, les proteïnes, la carn, el peix, l'ou... També molt important les fruites, les verdures, els fruits secs, els làctics... I a més també afegim el fet de prendre la sal iodada pel bon desenvolupament del sistema nerviós del fetus. Una altra peculiaritat durant l'embaràs és que l'embarassada hauria de fer 5 àpats al dia. Esmorzar a mig matí, el dinar a mitja tarda i el sopar. D'aquesta manera mantenim els nivells de glucèmia controlats al llarg de tot el dia.